La festa del Carnestoltes és una de les més celebrades pel col·lectiu LGTB. La disfressa deixa mostrar una part amagada, divertida i sense prejudicis. Però on és l'altra cara del carnaval? Qui són les persones que fan possible aquestes festes? Les persones voluntàries són les que, a les entitats LGTB, estan fent possible les diferents festes. Enguany, el Casal Lambda l'ha tornat a celebrar, però si deixem plomes i perruques de banda, podem centrar-nos en el motor real de la festa. Fem de tot, la veritat és aquesta. Des de lo que és comprar les begudes, encarregant-nos de que hi hagi la barra aquesta de ferro, a veure quin se la pot deixar, des venir a muntar-ho. Com que aquí estem compartint aquest espai amb molta altra gent, doncs, per exemple, hem de venir a les dugues, que és quan acaba l'activitat última, i endollem la nevera i la carreguem. I llavors a les 6 les begudes ja estan fresques. Preparem tot, muntem una mica la sala, muntem la barra, les taules, després hem de desmuntar-les. La festa pot ser un èxit si tot està ben organitzat. L'esforç del voluntariat no és poc. Quina és la motivació que es té per treballar mentre la resta gaudeixen del Carnestoltes? I a partir de que vaig estudiar integració social, vaig anar a fer les pràctiques al Casal Lambda. I un cop acabades em vaig quedar voluntari perquè realment vaig trobar que aquell àmbit era el que més m'agradava. No? I el fet d'ajudar la gent, de poder donar un cop de mà a una persona que en aquell moment ho necessita i que un ja s'hi ha trobat en una altra vegada i que t'hagués anat molt bé que algú hagués estat allà, doncs penso que és un gran què, és una de les meves motivacions. No? El fet de sentir-se part de la missió de l'entitat és una clara motivació per a les persones voluntàries. L'ajuda mútua crea xarxes i retorna beneficis personals que van més enllà de l'econòmic. El voluntariat és necessari pel bon funcionament de les entitats, de les activitats i alhora crea un benestar personal que ajuda a la reflexió sobre els models de relació social que establim. És una gran satisfacció valorar molt més el que un té, perquè te'n dones compte que des d'un aspecte material a un aspecte de potser una estabilitat en unes situacions o unes altres, veus que hi ha gent que necessita i a comparativa doncs, se suposa que tu ja ho tens per experiència o perquè ja has viscut aquella cosa, no? Llavors penso que et pot tornar una mica més humil i a la vegada agraït, no? Perquè has de dir, bueno, ostres, doncs mira, sort, no? No sé, jo penso que el poder ajudar, realment, tothom creu que estàs ajudant els altres i jo penso que la gran majoria de vegades t'estàs ajudant a tu mateix.